La plataforma Figueres Decideix continua treballant per la consulta del 25 d'abril. En aquesta ocasió ha reunit a representants de totes les forces polítiques de la ciutat, que s'han posicionat i han contestat les preguntes del nombrós públic que ha assistit al gimnàs del Col·legi Josep Pallach. La posició de Convergència i Unió a la ciutat de Figueres ha sigut prou clara, no? Ens hem posat del costat de l'associació de totes totes, no? Perquè puguin realitzar aquesta tasca de la forma més còmoda i amb la màxima complicitat possible. Si em fes aquesta pregunta, li diria que no és magnífic dia de primavera que farà aquell dia, pues, que disfruti del dia, però segurament no li diria que vagi a votar, perquè nosaltres no creiem en la participació en aquesta consulta. Nosaltres diguem que aquesta consulta és d'una legalitat dubtosa. A ningú se li escapa que dins de l'iniciativa hi ha diverses visions de com de lo que ha de ser Catalunya. Hi ha independentistes convençuts i hi ha gent que creu en Catalunya com dins d'un marc federal espanyol. Per contestar la pregunta, jo en aquest moment hi votaria que no. Votaria que no perquè voldria exaurir les altres vies. En el moment que pogués votar, que poguéssim fer un referèndum garantit per l'administració, un referèndum en el que es plantegés la independència, amb totes les garanties i des de l'Estat o des del nostre Estat, des del Partit Socialista Somiat Federal, doncs potser allà sí que em plantejaria votar que sí. El dret a decidir ens el creiem o no. I això ens porta a preguntar-nos si només la democràcia representativa és suficient o si cal anar precisament a la radicalitat democràtica i a considerar que la veritable democràcia és la participativa. I penso que aquest és el missatge que seria bonic d'entendre i que pedagògicament ens convé exercir aquest dret. Demanar que els partits d'aquí que estan dient que sí, que demanaran el sí en el vot, treballin perquè dintre del seu partit, a l'hora de fer el programa electoral per les properes eleccions a les autonòmiques, a les del Parlament de Catalunya, hi surti això en un punt. Sí? Que demanin també que el Parlament de Catalunya faci un referèndum sobre la independència. Ja sabem que els estatuts diuen el que diuen i les constitucions diuen el que diuen. Però com ha dit en Francesc, si un país vol, s'independitza. Haurem de passar per un forat així, eh? Així, eh? Així. I jo ja no hi passo per aquest forat. Jo, per aquest forat tan petit, ja no hi passo. M'enteneu? Nosaltres, els independentistes, no som el 7% de la població que surt al Parlament. No som. Nosaltres som el 30% de la població. La plataforma Figueres Decideix busca voluntaris per a la consulta del 25 d'abril. Trobareu més informació a la seva web figueresdecideix.cat.